Jornades de difusió de l'FP Dual de l'Institut Rocagrossa. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. L'Institut Rocagrossa de Lloret de Mar ha organitzat unes jornades de difusió dels cursos de formació professional dual al Teatre Municipal, amb l'objectiu d'alternar la formació i l'aprenentatge acadèmic de l'alumnat amb la col·laboració del teixit empresarial. A l'acte hi han assistit com a ponents el president d'ADECAF, August Tarragó, amb una conferència sobre l'evolució del fitness present i futur, i el psicòleg esportiu Pep Marí, tractant diferents eines per gestionar equips. Quan acabes una formació i que l'acabes amb 250 més, al final ets un de 250. I al final el que cal és que tu, igual que les empreses en un mercat, tu també intentis diferenciar-te en el mercat que t'ha de contractar. I per tant ho trobo absolutament imprescindible. És a dir, la gent ha de saber quines capacitats té i desenvolupar les que més li convenen i treballar aquesta, a part dels coneixements, treballar les actituds, perquè al final estem en un mercat sempre permanentment, I per tant, absolutament fan de que tothom es miri ell mateix i decideixi jo potenciaré aquestes actituds respecte a l'organització que vull treballar. Coneixements, tot allò que t'ensenyen, més experiència, tot allò que aprens aplicant tot allò que t'ensenyen, tot això multiplicat per l'actitud iguala valor professional. Està molt bé que durant tot el curs ensenyin moltes coses, tinguin experiències en les empreses amb les que col·laboren, però també està bé que posem l'accent sobre l'actitud, perquè multiplica. I jornades com la d'avui ajuden a prendre consciència de la importància de cuidar l'actitud que tenen davant les coses. Marí és també autor de 2 llibres relacionats amb l'esport i les persones. El primer és el que més s'ha venut, es diu Aprender de los campeones, és posar per escrit el que he après dels esportistes del rendiment, que per poder donar la teva millor versió has de poder aprendre, has de voler aprendre, saber aprendre i finalment demostrar tot això que has après. I en el darrer, aquest l'ADN psicològic, parlo de les necessitats de les persones i com cobrir-les. Seguretat, acceptació i sentit. El regidor d'Educació de l'Ajuntament de Lloret ens explicava l'objectiu d'aquestes jornades. I són unes jornades de presentació perquè els estudiants i les empreses coneguin quin és aquest model de formació professional en mode dual, que al cap i a la fi és una estada a l'empresa remunerada i a més amb un acompanyament formatiu per part d'aquesta empresa. Per tant, això el que fa és que el procés educatiu i d'adaptació, diguéssim, de l'alumnat a aquest lloc de treball, per dir-ho d'alguna manera, sigui molt més personalitzat i molt més acurat que no pas si ho fan a una aula i tot és una part més teòrica, diguéssim. El director de l'Institut Rocagrossa es mostrava satisfet per la jornada i l'alt nivell dels ponents. Sí, en Pep Marí és garantia d'èxit. A més, ens ha explicat com gestionar equips i està molt relacionat amb el món laboral que s'hi trobaran els nostres alumnes i fins i tot els empresaris segurament també han pres nota de consells molt importants. En el cas de l'August, com a president de l'Associació d'Empreses Catalanes d'Activitat Física i Fitness, ens ha posat en situació de quin és el moment que estan vivint i com encara el sector, com ell ha dit, està en maduració, ha de madurar. Aleshores no només ens trobem en una situació de pandèmia de la qual acabem de sortir, sinó que és un sector que ha crescut molt els últims anys i encara està en creixement i encara està madurant. Un dels alumnes de l'institut destacava l'aprenentatge rebut per part dels ponents. Me gusta mucho aprender de gente como Pep Marí o August, que no lo conocía, y te pueden dar una visión muy amplia realmente de cómo está el sector, uno hablando de la evolución del fitness y el otro del trabajo en equipo, que son dos cosas que 100% vas a necesitar en el momento que salgas al mundo laboral, que es ahí cuando se complica la cosa y cuando realmente tienes que demostrar si sabes gestionar estas dos cosas. El president de l'ADECAF es mostrava sorprès de que el certificat Covid s'implementés als gimnasos i centres esportius sense consultar les empreses d'esport. Però el que hem valorat i li hem fet arribar al govern és que el que no es pot fer és prendre mesures d'aquest impacte en les organitzacions i que ni tan sols se'ns digui. És a dir, el dilluns mateix nosaltres parlàvem amb la Secretaria General de l'Esport i ens deien que no ens aplicarien el certificat Covid i el dimarts ens entrarem per la televisió. El que és lamentable és que aquesta manca de respecte fa que haguem d'improvisar sempre, anar a última hora i afegir costos quan el que es podria fer és treballar bé i treballar amb temps i implementar més adequadament. L'acte s'ha conclòs amb una taula rodona amb els conferenciants, professorat i alumnes.
Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.